Aprofitant els 500 anys del naixement de Santa Teresa de Jesús, la Delegació de Joventut va organitzar una estació d'enllaç a la parròquia de Sant Pere de les Poeles amb una gimcana que va servir perquè els més joves poguessin descobrir i cercar un castell interior que moltes vegades queda amagat. Però qui era Santa Teresa de Jesús? Sí que, per exemple, si les altres monges resaven 8 vegades i ella només resava una, fins que un dia va veure una creu amb Jesús i aquella imatge li va impactar molt. Després d'això va fundar 19 convents i s'ho va prendre en sèrie i els convents eren de monges i tal. Avui aquí dintre veurem la seva vida i avui i ella en fa 500 anys. Una sorpresa que es van endur tots els participants va ser quan va aparèixer Santa Teresa, que va explicar als joves com descobrir-se a si mateixos. Heu de tenir en compte que no esteu sols, que teniu un guia. I si us fieu d'aquest guia, aquest viatge interior, dins d'aquest vostre castell, que és un viatge personal, és individual, cada un té el seu propi castell, la seva pròpia aventura, doncs serà un viatge en el qual experimentareu L'objectiu és que durant 7 morades, 7 etapes, els joves puguin viure una gran aventura interior mentre gaudeixen d'activitats amb els amics. El que ens agrada és crear espais físics i de temps perquè els joves puguin fer una trobada amb Déu, amb si mateixos, amb altres joves que preguen, que busquen, que volen viure com a cristians, no? I que els joves fent un recorregut exterior, un recorregut per l'interior. Jo m'ho passo molt bé amb els meus amics venint i coneixem la gent nova. Tot amb el joc, no? Un joc que fos ràpid i que fos senzill per comprendre amb els parells, però alhora que tingués la profunditat del camí que Santa Teresa ens explica. Etapes per sentir el cos com un castell interior, per endinsar-se en espais més foscos on trobar-se amb les pors, amb els dubtes, els interrogants. També espais on s'hi representava l'esforç o la paciència, o alguns on els joves es trobaven amb els rostres imaginaris de les persones més importants en les seves vides. Una iniciativa que va fer passar una gran estona als més joves.